Aquest diumenge es va disputar el partit de primera catalana entre el Jesús i Maria i el Vilanova. L'encontre va acabar amb empat, tot i que van ser moltes les ocasions que van tenir els dos equips per trencar la igualtat del marcador. L'estadi de l'AOVE va viure un partit intens i amb un ritme molt alt que es va veure reflectit amb les amonestacions de l'àrbitre. 3 targetes grogues va veure el Jesús i Maria per 4 del conjunt de Vilanova. Cada pilota era molt disputada, fet que provocava situacions de tensió entre els jugadors dels dos conjunts. Els visitants es van avançar al marcador amb un gol de Jordi Prades al minut 28, però 2 minuts abans del descans els locals van empatar el partit amb un gol de Jordi Esmel. Marxo satisfet de tal com ha anat el partit perquè penso que el meu equip ho ha donat tot i s'ha jugat prou bé com per a poder-nos haver endut els 3 punts, però tot i això ens enduem un punt. A aquestes altures que estem de campionat i tal com estem anat a la taula classificatòria, un punt potser no és suficient, però en general jo del partit de l'equip marxo satisfet. Amb aquest empat, el Jesús i Maria va sumar un punt a la seva lluita per salvar la categoria. L'altre equip ebrenc de la categoria, l'Amposta, va perdre per 3-0 amb el Martinenc, en el debut a la banqueta de Gerard Zaragoza. Estevez va avançar els locals al minut 15 i a la segona part, després de 2 jugades polèmiques, el Martinenc va sentenciar el partit. El conjunt ampostí, tot i no estar en posicions de descens, necessita guanyar per allunyar-se dels seus perseguidors i no caure a les darreres posicions, ja que no ha guanyat cap dels darrers 5 partits.